Museus de Banyoles ha preparat diferents activitats per acabar de tancar l'any, renovant l'exposició del Museu d'Arder i preparant diferents propostes per a tots els públics. Pel que fa a la nova exposició temporal del Museu d'Arder, serà una producció pròpia comissariada per Antoni Bramont, Marc Riera i Pau Cerquella i que estarà centrada en les pesqueres. D'aquesta manera, es recupera una proposta que havia fet anys anteriors l'arquitecte Noni Moner i es podrà veure fins a finals del primer trimestre de l'any vinent. És un homenatge a en Jeroni Moner. En Jeroni Moner ja fa molts anys havia proposat de fer una exposició sobre les pesqueres i els comissaris de l'exposició, que són l'Antoni Bramont, en Marc Riera i en Pau Cerquella, van proposar de fer aquesta exposició, la que en Jeroni volia fer en el seu moment, però actualitzant-la i, per tant, donant-li també al final una visió una mica més contemporània de la que es tenia a l'inici. Tot i així, serà una exposició on s'explicarà l'arquitectura de les nostres pesqueres de l'Estany de Banyoles, la seva història i també la seva relació amb la societat i, per tant, tocarem molt el tema social. Aquesta exposició, al ser pròpia dels museus de Banyoles, això costa diners i la tindrem segurament des del 18 d'octubre fins al mes de març. Això ja surt en el llibret. I per tant la farem durar una mica perquè tots els banyolins, banyolines i la gent de fora puguin conèixer una mica quina és la història i quin és l'abast de les pesqueres. Una altra de les exposicions banyolines que es podran veure aquest final d'any és la de Que venen els gegants a Can Terrades, la tercera part de l'exposició que recull la història del folklore festiu de Banyoles. Pel que fa a les activitats, destaca un tast de vins que es podrà fer al monestir de Sant Esteve, una nova proposta del Patronat de Turisme Costa Brava Pirineus, a la que s'ha afegit una dotzena de museus i que permet descobrir el patrimoni català d'una forma diferent. I és una activitat nova que ens va proposar el Patronat de Turisme Costa Brava. De fet, ho han engegat ells, amb 12 museus de les comarques gironines. Al llarg de la tardor es faran activitats inèdites per vincular el món vinivitícola amb el món dels museus. I en el nostre cas farem una activitat al monestir on, a través d'una visita guiada, anirem fent petits tastens de vins i amb una mica de maridatge. I per tant, us engresco, sempre és una activitat que agrada a tothom això, i per tant conèixer el patrimoni a través també dels cellers de denominació d'origen l'Empordà, jo crec que és una proposta que estarà molt bé. En aquest darrer trimestre de l'any, els museus de Banyoles continuaran també amb la programació habitual d'activitats als diferents equipaments patrimonials de la ciutat, amb activitats adreçades tant al públic adult com al familiar. A més, també s'han organitzat activitats coincidint amb les Jornades Europees del Patrimoni i noves propostes pels dijous culturals i les tardes de ciències. Tota la programació i reserva d'entrades es pot fer a la pàgina web de Cultura de l'Ajuntament de Banyoles o a la pàgina web dels museus.